Bé, doncs aquest ha sigut el primer acte que hem fet procés constituent per donar-nos a conèixer a la ciutat d'Olot i a la Garrotxa, que estem constituïts, i convidar la gent a adherir-se en el nostre moviment. Estem en una fase de consolidació del procés, som un moviment assembleari que va començar el dia 26 de maig, quan ve l'Arcadi Oliveres i l'Esther Ribes a fer la presentació a Olot. Ens vam començar a moure i ens anem fent una assemblea cada 15 dies. En aquest moment som a prop de 500 persones adherides a la Garrotxa i totes les reunions les estem fent en aquests moments a Olot. Ara començarem un procés de presentar el moviment als barris d'Olot i als diferents pobles de la Garrotxa per convidar la gent a adherir-se. Llavors avui aquí ha sigut el primer acte de públic, perquè la gent ho sàpiga i convidar-los a participar en les nostres assemblees. Aquí a la Garrotxa, precisament aquest tema el vam tocar a l'última assemblea, llavors s'ha donat llibertat a tothom que assisteixi. La majoria, l'absoluta majoria, assistirà a la cadena de la via que es fa a les comarques de Girona, i una petita part anirà a fer l'acte que fa procés constituent, que és encerclar l'edifici de la Caixa a Barcelona. L'acte d'avui també és per explicar que dins de l'organització que estem fent, doncs hem fet una pàgina web, estem donats d'alta també des d'aquesta setmana a Facebook i a Twitter, i hem pres una iniciativa local, és totalment d'aquí a la Garrotxa, que és fer unes llibretes per demanar a la gent l'opinió sobre els 10 punts del procés constituent, que són la nostra base, no? Llavors, està pensat per la gent que no té accés a internet habitualment, pugui expressar la seva opinió sobre els punts del procés constituent. Es tracta senzillament de demanar, això és una llibreta, 10 llibretes, una per cada punt, que es passen de mà en mà i es recolliran aquí el dia 21 de setembre per copsar el que pensa la gent de la Garrotxa sobre els punts del procés constituent i sumar opinions. Aquestes llibretes on les troben? Estan passant en aquests moments de mamma, o sigui, ja s'han repartit i una persona escriu i té el compromís de passar-ho amb una altra persona i portar-la el dia 21 de setembre aquí a la plaça Major d'Olot, on tindrem un altre lloc, puesto d'informació com el d'avui, per recollir-les i poder fer un llibre amb tot el que ha aportat la gent.